La seva relació va començar com totes. Al principi tot anava genial. Els dos estaven molt feliços i enamorats. Però tot, a poc va canviar, fins que ell li començà a cridar, controlar, insultar i pegar. Posa fi per tindre un principi. Això és maquillatge, però també passa en la vida real.